signeu a cada pàgina al llarg, perquè crec que és la mecànica que fèiem. El Consell Comarcal del Pla de l'Estany i l'Ajuntament de Vilademuls han signat aquest dijous al matí el contracte pel qual el consistori cedeix en règim d'acomodat el seu fons documental a la Generalitat de Catalunya. L'acte s'ha dut a terme a la seu de l'Arxiu Històric Comarcal del Pla de l'Estany, on quedarà dipositada la documentació, que consta de 305 capses d'arxiu amb tota la documentació produïda per l'Ajuntament de Vilademuls a partir de la seva constitució com a Ajuntament modern l'any 1859. La gent, una vegada digitalitzada, no només de Vilademuls, sinó de la comarca o del país, la puguin consultar i la puguin veure, i també doncs, servirà perquè tota aquella gent, doncs, persones o estudiants que vulguin consultar què va passar en aquest municipi durant aquests anys, doncs també ho puguin fer. Per tant, doncs, serà una documentació que farà una funció social, jo crec, molt més important de la que feia fins ara, doncs, que només estava en el propi arxiu del municipi de Vilademuls. L'alcalde de Vilademuls, Àlex Terès, explicava que el municipi no tenen els mitjans adequats ni la capacitat per poder tractar i conservar la documentació com es mereix i que, per tant, el millor que podíem fer era portar-la a l'arxiu. D'aquesta manera es difondrà el coneixement de la història de Vilademuls, una bona manera d'evitar repetir errors del passat. Els pobles tenim l'obligació de conèixer la nostra pròpia història, perquè si no estem condemnats a repetir alguns dels errors que s'hi han fet. I és molt important que la gent no perdi la memòria històrica dels fets passats. L'Ajuntament de Vilademuls representa, governa i administra els seus 800 habitants i un territori de 62 quilòmetres quadrats que comprèn 12 pobles. Entre la documentació cedida s'hi troba, per exemple, un mapa amb les expropiacions per la construcció de l'autopista AP7 de l'any 1968, un fitament de 1859 o els salconduits que l'any 1945 s'expedien per autoritzar l'accés de les persones al mercat. Tot aquest volum documental, l'Arxiu Comarcal el conservarà, l'organitzarà en digital, realitzarà el que pugui ser més interessant i es posarà a disposició de tota persona interessada a través d'internet.